Presto, l'escola de màgia! On és el meu invent? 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 Fas accessoris d'alta tecnologia pel Dylan, la Violeta i la Nica, però per mi mai no és just. D'acord, te'n faré un, però ara deixeu-me en pau, sisplau, tots dos. Ah, genial! Fins ara! I ara, davant els vostres ulls atònits, el Rufus començarà a levitar! Tachan! El teu accessori d'alta tecnologia que t'havia promès. I ara deixa de molestar-me, d'acord? Un collar de gos? Ah, gràcies, però ja en tinc un. La concentració, la voluntat i l'esforç són les claus de l'èxit. Uau! Què és aquesta meravella? El Rufus és un geni! Un traductor d'animals? És una idea genial! Vinga, Rufus, digues més coses! Per tenir èxit, a vegades cal sortir de la zona de confort. Ah! El Rufus no ha dit això. Jo no ho he dit, això. Heu sentit el que ha dit? El meu gos és un geni com el seu mestre! Bé, si el meu amo és feliç, jo també. Som-hi, Rufus! Com has dit, els genis com nosaltres hem de sortir de la zona de confort. Bé, adéu, aficionats! Fins després! Va, si fos un geni, ho sabríem. No trobes que el Rufus té la mateixa veu que tu? L'univers és ple de coincidències. Però sí que és cert que aquesta és força inquietant. Jo en vull un! Lisa, que ens en pots fer un per nosaltres, sisplau? Doncs, no, em sap greu, no em queda material i, a més, ara tinc molta feina. Espera! Vincent? Es pot saber què fas? El Rufus ha dit, per conèixer algú t'has de posar a la seva pell, així que estic intentant esbrinar com més... Ho entenc. Que em podries deixar el teu collar? Vull preguntar-li una cosa a la Maggie. Ni pensar-ho. Demana-li a la Lisa que te'n faci un. Vinga, vine, Rufus. L'essència de la natura és la intuïció. Doncs la meva intuïció, Maggie, em diu que agafi aquest collar. Qui vol el seu menjar preferit? Qui vol arribar lluny té cura del seu organisme. Tens raó! No pots continuar menjant aquesta porqueria! A partir d'ara només et donaré productes saludables! T'adones que el teu collar només diu ximpleries, oi? No és veritat. Estàs gelós i prou. Té remolatge, bròquil i api. Potser no fa gaire bona pinta, però és molt bo per la salut. Deixeu-lo en pau! El Rufus és massa intel·ligent per tractar amb bèsties. Gaudeix del teu menjar per gossos intel·ligents. El coneixement és l'únic objectiu que val la pena. Esclar! Començarem alimentant el teu cervell. Mira la pilota, que la va als Rufus. Res ni ningú no m'ha d'allunyar del meu objectiu. Tachan! Adéu, Truman. Hem de dominar els nostres impulsos
intel·ligència diàriament. No puc continuar veient-ho, és molt trist. El Rufus no ha demanat mai portar aquest collar i es nota molt que el fa infeliç. Tens raó. Fer llegir un llibre a un gos és inhumà. És hora de desfer-nos d'aquest collar. Seguiu-me! Escolta això, Rufus. Segons la teoria de l'evolució, d'aquí uns quants centenars d'anys... El coneixement Els humans. i el poder implica acció. Sí! I ja sé com mostrar els teus coneixements al món sencer. Oh, doncs em rendeixo. Què fas ara? He decidit abandonar la màgia i penjar un vídeo explicant com el Rufus s'ha convertit en el gos més intel·ligent del món. Alerta, spoiler, és gràcies a mi. Violeta, necessito que m'ajudis a fer una cosa. Estàs disponible? Ah, mira que bé! Justament buscava una excusa per allunyar-me d'aquests superdotats. Molt bé! Vés-te'n! Puc fer-ho sense tu perfectament! Ei, Lisa, sobre aquest traductor... Ara no, Dylan. Per cert, no tinc material per fer-ne un altre. Problema resolt! Amb tot això pots fer-ne més d'un i tot. Que bé, perfecte. Però és que ara he quedat. Espera! Lisa, et podem ajudar, si vols. Em sap greu, és que faig tard. Per què no ens dius la veritat sobre aquest traductor? Oh, sempre ha estat aquí, aquest quadre, que és curiós, no m'hi havia fixat mai. Però per què em mireu així? Perquè cada cop que el Rufus obre la boca sembla que siguis tu qui parla. Perquè la traducció animal no és una ciència exacta. El collar és tan sols un prototip, d'acord? El problema és que el Vincent està tan convençut de la seva eficàcia que està disposat a renunciar a la I màgia. què? Això t'hauria de fer content. Carme! D'acord, molt bé, li diré la veritat. Hola, amics d'internet! El que estic a punt d'ensenyar-vos us deixarà bocabadats! Bum! Ha! Penseu que aquest gos és un Doberman qualsevol? Doncs no! Començaré explicant-vos la meva història. No sé què hi feu aquí, però foteu el camp o espatllareu el vídeo del Vincent. Ets un tros de talòs. Estem intentant treure't aquest collar perquè no hagis de continuar fent el gos intel·ligent. De debò? Faríeu això per mi? El de quatre potes és més intel·ligent que tots vosaltres junts. Carla, ràpid, treu-li el collar! Tinc el gran honor de presentar-vos el gos més intel·ligent del món, el Rufus! La saviesa és una ximpleria. Exactament! Què has dit? Al Vincent li manca intel·ligència. Rufus! No marxeu, tenim un petit problema tècnic. Però què et passa, que estàs nerviós? La intel·ligència és remolatge, un camí solitari. Rufus, però què intentes dir-me? No necessito el Vincent. Així, doncs, ja no som amics, tu i jo. Vincent? És el nostre dia de sort, Maggie! Mira! Ets la campiona del ridícul. Maggie, no li facis cas. Crec que aquest collar no... Funciona? Exacte, tens raó. El Vincent no parava de demanar-me un invent, així que vaig fabricar de pressa aquest collar perquè em deixés en pau. Però això ha anat massa lluny, li he de dir la veritat. Rufus, digues com et trobes. Oh, genial. La meva carrera com a ajudant de mag s'ha acabat. I a sobre ja no sóc el gos més intel·ligent del món. No passa res, Rufus. A més, amb el collar havies deixat de ser tu mateix. Au, vine, algú et necessita. Què puc passar? No, ara no. T'haig de dir una cosa. El traductor d'animals era fals, no ha funcionat mai, perdona'm. Adéu! Què? M'has mentit? Com prens el pèl? Lisa, com m'ho has pogut fer, això? Rufus!
T'he trobat molt a faltar. Què hi feu aquí, aturats? Som mags i tenim trucs per assajar. A treballar! No es pot dir que m'hagueu salvat la vida, però gràcies igualment. El sentit de la vida és... la salsitxa. Ah, ho sabia!